Els màxims responsables dels hospitals de Catalunya, com el que tinc aquí al darrere, l'Hospital del Mar, titllen d'irresponsable el fet de celebrar les eleccions al Parlament de Catalunya el proper 14 de febrer. Les raons tots les sabem. Les xifres de la Covid estan disparades i celebrar concentracions de persones en unes eleccions suposa una irresponsabilitat absoluta. Però, malgrat el que diguin els responsables sanitaris, en realitat, si s'aplacen o no les eleccions del 14 de febrer, no serà per criteris sanitaris, sinó que serà per criteris purament demoscòpics. Si les enquestes afavoreixen o no a segons quins grans partits, miraran d'ajornar o no les eleccions. Això també els servirà, d'altra banda, a evitar que alternatives electorals es puguin consolidar, alternatives electorals que desemmascarin la seva catastròfica gestió de la Covid i també la seva estafa nacional en referència a tot allò que faci també referència a la independència de Catalunya. Per tant, lo important no és la nostra salut, com ens diuen, lo important és el nostre vot. Sobretot que votin. I si es posen malalts o s'encomanen, doncs mira, ves què hi farem. Per tant, quan aneu a dipositar el vostre vot a les properes eleccions, siguin el 14 de febrer o sigui quan sigui, penseu en això que us dic. Per a ells, el més important de vosaltres, catalans, no és la vostra vida, no és el vostre benestar, no és la vostra salut. Vosaltres, per ells, només sou un simple número, un vot. Per tant, doncs hem de triar entre el vot o la vida. Ells sempre triaran el vostre vot.